Tots els presidents dels Estats Units, fins i tot els seus pitjors moments, han assistit al sopar en la premsa internacional. Però Donald Trump és diferent. Va per lliure. No hi va anar. Que no vol dir que no hi fos present. El líder del nostre país no és aquí i és perquè viu a Moscou i és un vol molt llarg. És un vol molt complicat de fer. Per què ho heu de fer en dissabte? És un dissabte. I l'altre trob que és a Pennsilvània perquè no accepta una broma. I no hi hauria manera que estigués més bé que ser ara 150 milles en fora de Washington. Estic passant el vespre amb tots vosaltres, que sou molts, molts més i molts més bones persones. Talment com un combat de boxa, l'intercanvi de cops es continu. Sabeu que Donald Trump no beu alcohol, no es ve? Cada declaració, cada entrevista, cada tuit, el fa sobri. Com és possible? Ja poden ficar-se amb ell periodistes i humoristes, que Trump ho té claríssim. La premsa de Washington és part del problema. Les seves prioritats no són les meves prioritats, ni són les vostres prioritats. Encara queden 1.359 dies d'aquesta batalla